Hola, molt bona vesprada. Falten uns 2-3 minuts per a la una de la vesprada d'aquest dia, un dia especial. Estem veient imatges del port de Gandia, una zona emblemàtica de la ciutat de Gandia, d'ací, de la platja de Gandia, el port, les instal·lacions portuàries, on es troba l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Per què estem ací? Estem tot l'equip tècnic de Teresafor per a oferir-los en directe el pregó que comença no res, en uns minuts comença el pregó de la Setmana Santa de Gandia del 2021, amb Juan Antonio Alcaraz com a pregoner. L'any passat no va poder fer el seu pregó, però ara sí que farà el seu pregó. Hi ha a l'interior de l'església un aforament limitat a motiu de la pandèmia de la Covid-19, evidentment, però este acte enguany sí que es fa, i nosaltres, tot l'equip de Telesafor, estem ací per a compartir amb tots vostès en directe. Ahir va ser la presentació del passió i del cartell anunciador de la Setmana Santa, i avui el pregó. Així és que ho tenim ja tot preparat, i abans de res, en finalitzar l'acte, només comença, es callarem i donarem pas a l'acte a l'interior de l'església, i després farem entrevistes, pressuposat amb el pregoner i altres responsables. Però volem començar parlant amb la vicesecretària de l'Ajuda Major de Germandat de la Setmana Santa, Carmen Gregori. Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vicesecretària de la Junta Major i responsable de premsa, deia jo, aforament limitat. Està tot preparat a l'interior perquè no res comença, no? Comencem en res, tinguem tot preparat, els bancs a punt, tot preparat per poder començar i donar el començament de la Setmana Santa. Molta gana, perquè l'any passat no va poder ser, i hi haurà molta gana perquè el pregó és una peça clau de la Setmana Santa de Gandia, que és el que dona inici als actes religiosos, realment. Clar, estem amb ganes ja de tornar a començar, de donar-li el començament, de sentir a Toni Alcaraz i a veure que ens anime a viure aquesta Setmana Santa, encara que sigui de manera diferent, però que n'hi ha que viure la Setmana Santa. A més, tot una sorpresa, perquè cada pregoner és un estil, una forma d'interpretar la paraula, missatges diferents. És tota una sorpresa, no sabem per on anirà el pregó. No sabem res, no sabem què és el que dir. Estem esperant en il·lusió, perquè realment el coneguem ja a Gandia, ja va fer un curs cofrade, però no sabem el que va dir-nos, estem a veure, a l'expectativa. Comentava Juan Antonio Alcaraz, ell es dedica a la docència, també està clavat en la Setmana Santa, en aquest cas d'Oliva, i és el president de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa d'Oliva. Sap perfectament, i el perfil és perfecte per a donar el tret d'eixida a la Setmana Santa de Gandia, no, Carmen? Clar, perquè un pregó tampoc ha de ser molt pesat, ha de ser també... I el perfil de Toni, de moment, és l'ideal perquè es aplega tot el missatge i puguem gaudir. Pues, Carmen, sabem que tens que ultimar els detalls per a que arranqui este pregó. Moltíssimes gràcies per assomar-te a este set de Telesafor. A més, l'escenari és fantàstic. Sí. La imatge és espectacular i preciosa, no podem gaudir d'un altre lloc. Molt bé, Carmen, gràcies. A vosaltres, adeu. Pues això, ja saben, no ha fet més que començar. Estem així a l'església de Sant Nicolau del Grau de Gandia per a viure i pues, ese sentiment que suposa el pregó de la Setmana Santa de Gandia. El pregó del 2021, Juan Antonio Alcaraz serà el pregoner que donarà aquestes paraules. La veritat és que comentava en Carmen que cadascun dels pregoners, pregoneres, té un estil, una forma d'interpretar les paraules diferent. Però jo crec que allò que tenen en comú és que tots ells, tots els pregoners de la Setmana Santa de Gandia, ens obrin el seu cor a través de la seva veu i ens conviden, ens animen a viure la Setmana Santa de Gandia. Enguany, evidentment, en este 2021 tornarà a ser una vivència especial a motiu de la pandèmia de la Covid-19, però en relació, en comparació a la Setmana Santa de Gandia de l'any passat, ja anem recuperant actes com este d'ara del pregó de la Setmana Santa de Gandia, que sí que va ser realitat, i també ahir vam poder viure en directe també la presentació del passió i el cartell anunciador. Deia jo que cadascun dels pregoners, pregoneres, té un estil diferent. I aquí recorda més les tradicions, parlant del passat, i aquí també parla del seu compromís, de la seva fe. Altres, un caràcter més literari, però la qüestió és el obrir el cor, no? Com comentàvem fa un ratet, amb la seva veu, convidar-nos. És tot, de moment,
una incògnita, que serà el missatge que es donarà Juan Antonio Alcaraz com a pregoner de la Setmana Santa de Gandia del 2021, però el que no hi ha dubte, i no és un secret, és la meravella d'escenari en el qual estem ara mateixa en l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia, que a més és una església oberta per els dos laterals, i això facilita el compliment de les mesures de seguretat, les mesures que marquen les autoritats sanitàries. Un marc incomparable, encara que soni atòpic, però és veritat, estem veient així el port, i a més, acompanya les temperatures, un dia assolellat, i això es nota en els voltants d'aquesta església, perquè estem en el cor del Grau de Gandia, l'accés de la platja de Gandia, i és molta la gent que s'ha desplaçat caminant amb vehicles per a disfrutar d'aquest ambient perfecte, no? Si no estiguérem en la Setmana Santa, diríem que fa un dia de falles, però també fa un dia de Setmana Santa. Però anem a recordar que no hi haurà actes processionals per allò d'evitar pues, massificacions, encara que sabem que la Setmana Santa de Gandia atrau quantitat, milers i milers de visitants i turistes que es reuneixen en els diferents carrers de la ciutat de Gandia, en aquests actes processionals que enguany no van a tindre lloc perquè aquest esperit més religiós es viurà als interiors d'algunes esglésies i també així en directe entre les afores actes com el d'ahir, amb el passo i el cartell, i avui amb el pregó. I anirem anunciant més directes perquè esta setmana que ve, dimecres, un altre directe, dissabte un altre directe, però si volen saber i sir de dubtes, ens han d'acompanyar entre les afores. Tenim amb nosaltres, podem parlar també amb el secretari de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Rubén Ferrer. Rubén, molt bona vesprada. Un pèl cap així. Bon dia. Deia jo, fantàstic el lloc, l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Un espai, a més, l'església es presta molt a complir les mesures perquè és un espai molt obert i si acompanya l'entorn, és fantàstic, això. La veritat que és un lloc espectacular per a aquest tipus d'actes, no? Obert, en públic, i un públic reduït, no queda un altre per les mesures de seguretat, i és de veres que l'església de Sant Nicolau ens brinda la possibilitat esta d'obrir les cristaleres per a que estiga ben ventilat. La veritat que és un marc amb així el port al costat i el mar, o sigui que jo crec que és un marc preciós per a fer l'acte. Bueno, tu vas a fer de maestro de cerimònies, podríem dir d'alguna manera, perquè ahir també, des del Teatre Serrano, que vam poder viure en directe, vaig obrir l'acte i vaig anar donant peu a la paraula a diferents responsables de la Junta Major de Germandats. Avui també, no? L'acte l'obris tu i ja dones la paraula a Emili, arrencaràs donant la benvinguda, no? Efectivament, l'acte és un acte senzill en aquest sentit, és a dir, al final el protagonista és el pregoner i, a més, és complir una miqueta el nostre paper i donar-li ahir la paraula per a que puga anunciar-nos l'arribada d'esta Setmana Santa, sí. I poquet més i finalitzem l'acte i ja quedem oberts a que arribi en els pròxims dies els nostres dies especials, no? La Setmana Santa. Rubén, no sabeu, ni la Junta Major de Germandat sabeu res del contingut del pregó. Efectivament, és un pregó que la persona és la mateixa que vam buscar per a l'any passat, però sí. Que per la circumstància no es va poder celebrar. Però bé, les circumstàncies també han canviat i bé, veurem quina és la sorpresa que ens espera en el pregó d'avui. Comentava jo al principi que els estils, les formes d'un pregó, pregoner, pregonera, són molt diferents, hi ha molts perfils diferents. Comentava jo que, per exemple, n'hi ha qui fa un sentit més religiós, hi ha qui destaca per una gran qualitat literària, també altres parlen de tradició recordant el passat, altres pregons poden centrar-se més en l'actualitat, expressant la seva fe, apropant-se, altres s'apropen més als assistents, però tots tenen en comú que ens obrin el seu cor i a través de la seva veu ens conviden, no?, a disfrutar i a viure amb passió la Setmana Santa. Efectivament, els pregoners al final són perfils de persona que cada un té el seu perfil, però tots tenen aquesta essència en comú de portar-nos la Setmana Santa, d'anunciar-nos aquesta arribada i una Setmana Santa que és una festa molt important en la nostra ciutat, com bé saben tots, i el pregoner és aquesta persona que ens fa l'anunci, no? En les seues diferents formes, segons el perfil de la persona buscada cada any, però sí, guarden en comú
como esa forma de obrir-nos el seu cor, el que és la Setmana Santa per a ells, i intentar vincular-la a la nostra ciutat, i és eixa és la nota en comú que sempre es busca en tots els pregoners. Pues ja queda poc per a si té dubtes, crec que estan esperant per arrencar l'acte, no llevem més temps, així és que tenim ganes d'escoltar el pregó. Moltes gràcies, Rubén. Molt bé, gràcies a vosaltres i bon dia. Efectivament, estaven responsables de la Junta Major de Germandats reclamant la presència de Rubén Ferrer, el secretari de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Una Junta Major que va ser creada en 1955, va ser l'any que va aprovar els seus estatuts, i podem parlar que el primer president de la Junta Major de Germandats va ser Bernardino Lledó, president des de 1955 fins al 1963. Li va seguir Alfonso Peiró des de l'any 63 fins al 73. Després la presidència la va ocupar José Manuel Ramos, que va ser president 5 anys, des del 73 fins al 78. Després va ocupar aquest càrrec Paco Moragues, president de la Junta Major des de l'any 1978 fins al 86. Li va seguir els 2 anys següents, va ser Jordi Todolí. Després, des del 88 fins al 96, el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia va ser Antonio Picot, i li va succeir en el càrrec Juan Miguel Lloret, president des de 1996 fins al 2004. També recordem a Jesús Montolío com a president de la Junta Major des de l'any 2004 fins al 2012. I després, la primera dona que va ocupar la presidència de la Junta Major de Germandats, Maria José Martí, que va ser presidenta durant 8 anys, des del 2012 fins al 2020. I aquest any, 2020, va ser Emili Ripoll elegit com a l'única candidatura, elegit com a president de la Junta Major de Germandats per a fer-se càrrec d'aquesta coordinació de les activitats de cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Un any, evidentment, que pues, es va estrenar i als pocs dies, per dir-ho d'alguna manera, poc de temps, va arribar aquesta pandèmia que varen patir en el moment de tots els organitzadors, l'equip organitzador de les diferents activitats, que varen veure com se suspenia tota l'activitat. I el que deia jo abans, en este 2021 va recuperant-se poc a poc amb actes com el d'ara, que anem a viure en directe, ací en Telesafor, amb el pregó en l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Un lloc fantàstic, la gent a l'interior de l'església ja va prenent seient, va acomodant-se. Això significa que estarà a punt de començar ja este pregó, un acte que arrencarà, recorden, amb la benvinguda del secretari de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Rubén Ferrer, que donarà la paraula al president de la Junta Major, Emili Ripoll, i ja després Juan Antonio Alcaraz ens farà aquest pregó de la Setmana Santa de Gandia del 2020. També està present Charo Pérez, la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat. I parlant de madrines, podem dir que, si no falla la memòria, crec que són 41 les madrines de la Setmana Santa de Gandia, per exemple, des del 1977 amb Concepción Estivalis fins a este 2020, l'any passat, que va ser Charo Pérez, que enguany, a motiu de la suspensió de la Setmana Santa, enguany ha mantingut esa representació com a madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat. Recorden, en directe ara mateix és la 1:10, hi ha uns 10 minuts de retras. Això vol dir que no és massa habitual, no?, el retras, el que significa que està a punt d'arrencar este directe. Comença la música a l'interior de l'església, així és que perquè estan accedint l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, la madrina de la Setmana Santa, Charo Pérez, el president de la Junta Major, Emili Ripoll, el pregoner, Juan Antonio Alcaraz, i el regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Pi Cornell. Accedeixen els responsables polítics, els responsables de la Junta Major de Germandats. Algunes persones posen en peu per a rebre a aquestes autoritats, i així és que ja en el seu banc de l'Església arrencarà este acte que els oferim en directe en Telesafor. Recorde que també es poden seguir per streaming a través de la web telesafor.com. Es col·loquen en la taula principal les autoritats per a complir el protocol
de momentos de plantó, després ja aniran acomodant-se per a disfrutar. Rubén Ferrer ja està preparat, el secretari de la Junta Major de Germandats, per arrencar este acte que, quan és la 1:12, comença, i esperem que disfruten d'este pregó de la Setmana Santa de Gandia del 2021. Comença. Ilustríssim senyor vicari episcopal en Francisco Revert, senyor pregoner de la Setmana Santa de Gandia en Juan Antonio Alcaraz, senyora padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Nacharo Pérez de Parisi, senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Nemili Ripoll, senyor regidor delegat de l'Ajuntament a la Junta Major, en Miguel Ángel Picornell, senyors regidors del nostre Ajuntament, autoritats i membres dels cossos i forces de seguretat, falleres majors i membres de la Federació de Falles, presidents i padrines que ho han sigut de la Junta Major, germanes i germans majors, cambreres, conciliaris i assemblearis de les diferents germandats de Gandia, companys i companyes a la Junta Directiva de la Junta Major, assistents i espectadors que segueixen l'acte a través de Telesafor. Molt bon dia a tots. Avui ens reunim a l'Església de Sant Nicolau de Bari per a celebrar el pregó de la Setmana Santa de la mà d'en Juan Antonio Alcaraz Pons, qui deuria haver sigut pregoner de l'any 2020, però que, donada l'excepcionalitat de la situació produïda pel Covid-19, no va poder ser. A continuació, per a presentar el pregoner, té la paraula el senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Nemili Ripoll Gimeno. Molt bon dia a totes i a tots. Ens trobem en el 5è diumenge de Quaresma, a les portes de la Setmana Santa, temps en els que els cofrares rememorem la passió, mort i resurrecció del nostre Senyor a través de les diferents actes i processons que preparen cadascuna de les germandats de Gandia. Però enguany, els cofrares estem cridats a viure una Setmana Santa diferent. Com ja han dit en altres ocasions, estem vivint moments difícils degut a la Covid-19. Però des de la Setmana Santa de Gandia volem continuar realitzant tots aquells actes que puguem celebrar, respectant, evidentment, sempre totes les mesures sanitàries i d'aforament que garantisquen la salut de les persones. Més enllà de si eixen o no les desfilades processionals o de si els actes litúrgics se celebraran a major o menor aforament, hem de concentrar-nos en la nostra vida espiritual. El Papa Francesc, en el seu missatge per a la Quaresma, la Quaresma, un temps per a renovar la fe, l'esperança i la caritat, es convida a reflexionar sobre el fet de que aquesta pandèmia ens ha fet fràgils. Esta Quaresma ens ha de servir per a tornar a l'essencial, per a fer un alt en el camí de les nostres vides i deixar-nos portar per l'Espírit de Déu, que és la llum que es guia. Recorrent el camí quaresmal que es conduirà a les celebracions pasquals, recordem aquell que es va humiliar a si mateix, sent obedient fins a la mort i a la mort de creu. En este temps de conversió, renovem la nostra fe, saciem la nostra set amb l'aigua viva de l'esperança i rebem amb el cor obert l'amor de Déu que es converteix en germanes i germans en Crist. En la nit de Pasqua renovarem les promeses del nostre baptisme per a renàixer com a homes i dones nous gràcies a l'obra de l'Espírit Sant. No obstant això, l'itinerari de la Quaresma, igual que tot el camí cristià, ja està davall la llum de la resurrecció que anima els sentiments, les actituds i les decisions de qui desitja seguir a Crist.
a continuación, vaig a presentar-vos a qui serà el pregoner d'aquest any 2021. Juan Antonio Alcaraz Pons, encara que tots el coneguem més bé per Toni Alcaraz. Naix a Oliva el juliol de 1971. Casat i amb dos fills, va iniciar els estudis de primària en el col·legi parroquial Sant José de la Muntanya i va cursar el BUP i el COU en l'Institut d'Educació Secundària Gregori Mayans d'Oliva. Llicenciat en Estudis Eclesiàstics per a Facultat de Teologia de Sant Vicent Ferrer de València, en l'actualitat exerceix la seva labor professional en l'IES Vall de la Safor de Villalonga com a professor de religió. També ha col·laborat com a docent durant diversos cursos en l'Institut Diocesà de Ciències Religioses de l'Arquebisbat de València en el Departament de Teologia Moral. Al novembre de 2017 va impartir el curs Cofrare la Setmana Santa dels nostres dies, reptes i propostes, en la seu de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. A l'abril de 2017 va pronunciar la xerrada Aproximació física a la Passió de Crist en este mateix espai, en la parròquia de Sant Nicolàs, organitzada per la Germandat del Davallament. I sent Gandia seu diocesana, va impartir la conferència la Setmana Santa Valentina Història i Catequesi a l'Església de l'Escola Pio. Membre des de xiquet de la Germandat de Jesús Nazaret de la ciutat d'Oliva, en la que ha exercit el càrrec de secretari i continua en l'actualitat com a directiu. Al gener de 2020 va ser elegit president de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa d'Oliva, de la que ja havia sigut secretari. Va ser pregoner de la Setmana Santa d'Oliva l'any 2000 i de la Setmana Santa del Verger en l'any 2012. President de l'Associació El Bastidor, organització vinculada a Càritas que es dedica a la promoció i atenció de xiquets i joves en risc d'exclusió social. Apassionat del cant gregorià i de la música coral, participa activament en el cor gregorià Cum Júbilo i en la coral parroquial de Sant Roc de la ciutat d'Oliva. Donem la paraula al pregoner de la Setmana Santa del 2021, Toni Alcaraz. Una vegada hi havia sobre un pujol en un bosc tres arbres. Amb el murmuri de les seues fulles, mogudes pel vent, es contaven les seues il·lusions i els seus somnis. El primer arbre va dir: «Algun dia jo espero ser un cofre guardià de tresors. Se m'omplirà d'or, plata i pedres precioses. Estaré adornat amb talles complicades i meravelloses i tots apreciaran la meua bellesa». El segon arbre va contestar: «Arribarà un dia que jo seré un nabil i poderós. Duré a reis i a reines a través de les aigües i navegaré fins als confins del món. Tots se sentiran segurs a bord, confiats en la resistència del meu casc». Finalment, el tercer arbre va dir: «Jo vull créixer fins a ser l'arbre més alt i dret del bosc. La gent em veurà sobre el pujol, admirant l'altura de les meues branques, i pensaran en el cel i en Déu, i en quant a prop estic d'ell. Seré l'arbre més il·lustre del món i la gent sempre em recordarà». Després de resar perquè els seus somnis es realitzaren, passats els anys, un grup de llenyaters es va acostar als arbres. Quan un es va fixar en el primer arbre, va dir: «Aquest sembla un arbre de bona fusta. Estic segur que puc vendre-la a un fuster», i va començar a tallar-lo. L'arbre va quedar content, perquè estava segur que el fuster faria amb ell un cofre per a un tresor. Davant el segon arbre, un altre llenyater va dir: «Aquest és un arbre resistent i fort. Segur que puc vendre'l a les drassanes». El segon arbre ho va escoltar satisfet,
perquè estava segur que així començava el seu camí per a convertir-se en un vaixell poderós. Quan els llenyaters es van acostar al tercer arbre, ell es va espantar, perquè sabia que si el tallaven, tots els seus somnis es quedarien en no res. Un llenyater va dir: "No necessites res especial del meu arbre. M'enduré aquest", i el va tallar. Quan el primer arbre va ser dut al fuster, el que va fer amb ell va ser un menjador d'animals. El van posar en un estable i el van omplir de fenàs. No era això el que ell havia somiat i pel que tant havia resat. Amb el segon arbre es va construir una petita barca de pescadors. Totes les seues il·lusions de ser un gran vaixell portador de reis es van acabar. Al tercer arbre, simplement el van tallar en taulons i el van deixar contra una paret. Van passar els anys i els arbres es van oblidar dels seus somnis. Però un dia, un home i una dona van arribar a l'estable. Ella va donar a llum i van col·locar el xiquet sobre el fenàs del pessebre que havia estat fet amb la fusta del primer arbre. L'home voldria haver fet un petit bressol per al xiquet, però havia de contentar-se amb aquest pessebre. L'arbre va sentir que era part d'alguna cosa meravellosa i que se li havia concedit tenir el tresor més gran de tots els temps. Anys més tard, diversos homes van pujar a la barca feta amb la fusta del segon arbre. Un d'ells estava cansat i es va adormir. Mentre travessaven un llac, es va moure una tempesta fortíssima i l'arbre pensava que no anava a resistir prou per a salvar aquells homes. Els altres van despertar el que estava adormit. Ell es va alçar i va dir: "Calla, emmudix", i la tempesta va parar. Llavors l'arbre es va adonar que en la barca anava el rei de reis. Finalment, temps després, es va acostar algú a agafar els taulons del tercer arbre. En va unir dos en forma de creu i els van posar damunt d'un home ensangonat que els va dur pels carrers mentre la gent l'insultava. Quan van arribar a un pujol, l'home va ser clavat en la fusta i enlairat perquè morira ben alt a la vista de tots. Però quan va arribar el següent diumenge, l'arbre va comprendre que havia estat prou fort per a estar sobre el cim i acostar-se tant a Déu com era possible, perquè Jesús havia estat crucificat en ell. Cap arbre ha sigut mai tan conegut i benvolgut com l'arbre de la creu. Il·lustríssim i reverendíssim senyor abat Mitrat de la insigne Col·legiata de Gandia i conciliari de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, apreciat don Àngel San Eugenio. Il·lustríssim i reverendíssim senyor vicari episcopal de la Vicaria 8 de la nostra diòcesi de València i rector d'aquesta parròquia de Sant Nicolau del Grau de Gandia, estimat don Paco Revert. Reverend senyor arxipreste i sempre recordat don Pepe Santa Maria, el meu rector de pastoral a la Quas, allà pels anys 90. Reverents rectors i conciliaris de les diferents germandats d'aquesta noble Setmana Santa de Gandia. Excel·lentíssima senyora alcaldessa d'aquesta ciutat ducal de Gandia, doña Diana Morant. Il·lustre senyor regidor delegat per a la Setmana Santa de Gandia, don Miguel Ángel Picornell. Regidors de l'Ajuntament de Gandia i membres de les forces de seguretat de l'Estat. Amic i president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, don Emili Ripoll, una forta abraçada, en la qual va inclosa també la meua salutació i afecte cap a Maria José Martí, anterior presidenta de la Junta Major de Germandats i la persona que em va fer l'oferiment de pronunciar aquest pregó per a l'exercici de l'any passat i que per raons òbvies va haver de suspendre's. Salutacions també, i com no, a tots els membres de la Junta Major. Benvolguda padrina de la Setmana Santa de 2020 i 2021 i cambrera del Crist ressuscitat, Charo Pérez,
Benvolgudes cambreres de les 19 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Sabeu què? No hi ha mal que per bé no vinga. I si és cert que la pandèmia va impedir la participació plena en els actes de la Setmana Santa del 2020 i del 2021, també és cert que aquest entrebanc vos ha permès ser padrina i cambreres de Gandia almenys per 2 anys. Mireu, a l'Escriptura, els homes sempre pugen a les muntanyes per a comunicar-se amb el Senyor. Així li passa a Abraham, que puja al Mòria, a Moisès, que puja al Sinaí, al profeta Elies, que puja al Carmel, als apòstols, que pugen al Tabor per a la transfiguració del Senyor. Però de les dones mai es diu que vagin a les muntanyes. Sempre ens les trobem a l'Escriptura massa ocupades mantenint la vida ordinària. L'atenció als més menuts, als ancians, als quefers de cada dia, com diu el llibre dels Proverbis, com per a pujar a les muntanyes. Però sí, precisament, és on està la clau de com és i com es manifesta Déu. Els homes, per a trobar-se en Déu, han de suar, han de patir, han d'escalar. Però Déu ve a les dones allà on estiguen. Déu ix al vostre encontre en els pous, com li passa a Rebeca, a Sèfora, a la Samaritana, en les cases, com li passa a Marta i a Maria, en les cuines i en les ocupacions de cada dia, com a Ruth, a Anna, a Maria, a Isabel, fins i tot en la tomba buida, com li passa a Maria Magdalena. Ella és la primera a presenciar la resurrecció de Crist. Ella ha acudit a preparar el cos del Senyor per a soterrar-lo i en aquesta tasca ordinària es troba cara a cara amb la divinitat. Per tant, Charo i la resta de cambreres, el Senyor sap on esteu, què feu i les càrregues que porteu. Déu també vindrà a vosaltres durant aquesta Setmana Santa i si obriu els ulls del cor, també vosaltres el veureu en els llocs més comuns i en les coses més senzilles. Cert, els homes van a Déu, però Déu ve a les dones. I per últim, salutacions per descomptat a tots els presidents i presidentes, germans i germanes majors, així com a les seues juntes directives. Confrares i confraresses, poble de Gandia, als presents i als que seguiu aquest pregó de la Setmana Santa de Gandia pels canals de televisió, bon dia. Benvinguts i gràcies per voler escoltar aquestes paraules que volen ser el pòrtic d'una Setmana Santa que, si bé celebrarem de manera diferent, no deixa de ser ni setmana ni santa. Un simple laic alça la veu dins d'aquesta església. Un seglar ha d'abordar el tema de la Setmana Santa amb el propòsit de no endinsar-se en el domini dels teòlegs ni dels místics. Ui, alça la veu com les branques de les oliveres que en mans de menuts i grans duen l'aire dels camps i de la muntanya a la litúrgia del Diumenge de Rams. Alça una veu tremolosa com les palmes fràgils, inquietes, nervioses que es despentinen al contacte amb el vent. Una veu que voldria fora blanca i neta, com les treballades palmes que prompte seran beneïdes mentre es cante glòria, lloança i honor. Com a simple professor de religió, m'adreço avui a vosaltres per a pronunciar el pregó de la Setmana Santa de Gandia del 2021. Però què és un pregó? Un pregó és un crit, un conjunt de paraules dites ben fort, per tal que tots les escolten i per a inquietar. És com el toc de les nostres cornetes que volen convocar i excitar. És com una sacsejada que vol despertar el qui té son, animar el despert i avisar a tots. Un pregó, a més d'un crit, és també un anunci. Cal que es faci amb paraules plenes de sentit, amb voluntat de transmetre un missatge, marcar una direcció.
Un pregó s'ha de fer entendre i ha de fer pensar i ha de tractar de fer assaborir les paraules que conté. Un pregó és, en definitiva, una proposta que pretén provocar una disposició en qui escolta. Així doncs, un pregó és un crit, un pregó és un anunci, però un pregó és també un principi, un pòrtic, una introducció. Un pregó du darrere un esdeveniment important. No es pregona allò que és vulgar, no es convoca sense sentit, no es crida per a no dir res. Voldria que el meu pregó no fos un caramull de paraules buides. Voldria tocar els vostres cors i les vostres vides i anunciar el que per a mi i per a moltes persones encara avui i també al llarg de tota la història cristiana és i ha estat el fet més important: que Jesús, el fill de Déu, ha patit, ha mort i ha ressuscitat per nosaltres i ens ha salvat. Si vaig acceptar pronunciar aquestes paraules, possiblement va ser per tres raons. La primera, perquè vos coneixia. La segona, perquè valore la importància del que feu com a confrares en les vostres germandats. I la tercera, perquè afalagàreu la meua vanitat i em vaig deixar enredar. En el pecat tinc i teniu la penitència. Però em sento honorat i orgullós, i tot i que res m'hauria de fer por, en tinc. Pregonar la Setmana Santa és per a mi parlar de la creu, un signe amb dos pals, en dues direccions, una vertical que uneix el cel i la terra, allò que és diví i el que és humà, un d'horitzontal que es projecta cap als germans, cap al proïsme, cap al passat, però també cap al futur. La creu és el centre del Triduo Pasqual i ens connecta amb el Dijous Sant, amb el dia de la humilitat, amb el dia del lavatori d'espeus, amb el dia de l'amor, de la donació de la seva sang i del seu cos com a menjar, de la presència real de Jesús a l'Eucaristia, però que també ens connecta amb la Pasqua, amb el pas del Senyor. La Pasqua és Déu que passa. La Pasqua és el pas de la nostra pobra vida terrena a la vida gloriosa del cel. És la creu la que uneix Dijous Sant i Diumenge de Pasqua, actualitzant en cada missa el Divendres Sant, fent-lo present. I és que la Setmana Santa no es pot entendre per separat. Per això vos dic al principi que, tot i ser diferent, sí que tenim setmana i santa. Perquè la Setmana Santa no és res si l'entenem com una successió de celebracions, i perquè la Setmana Santa tampoc és res si la vivim com a simples espectadors religiosos. Passar, Pasqua, canviar, convertir-nos d'homes vells en homes nous. Quantes vegades pensem estar ja convertits? Confrares de la Setmana Santa de Gandia, la nostra conversió ha de ser una qüestió de cor i de coratge, sense defallir. Com dirà la carta als cristians de Roma, no són justos els que escolten la llei, sinó aquells que la complixen. Avui estem celebrant este pregó al costat del port, al costat de la mar. Una monja benedictina alemanya, Emiliana Lohr, té un comentari a la Setmana Santa, a la qual ella anomena la Setmana Gran, i té alguns pensaments reveladors que poden ajudar-nos a entendre i a saber com viure aquesta setmana que encetarem. Diu ella que cal entrar en la Setmana Santa amb un esperit de pau interior i de recolliment. Les activitats preparatòries
no poden allunyar-nos del compliment de les nostres obligacions espirituals. La Quaresma s'acaba i el vaixell arriba al port. Les setmanes de tensió i d'esforç han conclòs. L'Església és com eixa nau, com eixa vaixell que entra al port. Ara arriba el moment de descansar en la passió de Crist. Sí, ho repeteix, el moment de descansar en la passió de Crist. No hi ha millor amor que l'amor apassionat. I l'amor apassionat que Déu ens té s'ha fet visible en la creu i en la passió. Per tant, i com diria Sant Joan de la Creu, durant aquesta Setmana Santa entremos más adentro en espessura. Us convido, pues, a imprimir un sentit religiós al pas del temps. Aquesta Setmana Santa pot ser una bona oportunitat per a reflexionar en el més enllà, en el que hi ha després de la mort, en el paradís, un paradís que segurament no coincideix amb el progrés material i científic i que no té aparença de benestar material, natural i virtual. La nostra societat actual no parla del més enllà. Progressivament s'ha anat generant en la nostra cultura un rebuig a la mort, un rebuig a la creu. La mort ja no és un pas a l'eternitat, sinó un moment que cal arraconar. L'Església, per contra, ens proposa la creença en el més enllà com a centre de la doctrina cristiana i la salvació de l'ànima com a fi fonamental de la vida d'un creient. Per això la meva reflexió d'aquest matí vol girar entorn a la mort de Jesucrist, entorn a la mort dels homes i entorn del sentit del sofriment humà. Quant de mal assola el món? L'amor entre les persones es converteix en odi, capaç d'arribar a la mort. Quants casos de violència domèstica? Quantes enemistats i guerres devastadores? Avui, com jo, ens preguntem per què. Pareix com si aquest món fos el pitjor possible que poguera existir. Com si Déu és bo, omnipotent, no ha creat un món perfecte. Tots sabem que amb la mort s'acaba la vida de les persones. És el fet al qual més por tenim, és el mal més gran. La mort ens ho lleva tot, ens aniquila fins a nosaltres mateixos. El nostre cos es podreix i desapareix. On ens du la mort? Al no res? La creu de Jesús pot projectar llum sobre la història del sofriment humà. Fa uns anys, en aquesta mateixa església, vos contava el patiment físic de Jesucrist en morir a la creu. Ho recordeu? Crec que no s'ha inventat una forma d'execució més ignominiosa, com recull el llibre de les Lamentacions. Mireu-ho bé i veureu si hi ha un dolor com aquest. Però pot la mort d'un home en la creu fonamentar i obtenir la fe redentora i la salvació eterna? La base i el centre de la nostra fe és la creu de Jesús. Totes les celebracions les comencem amb el senyal de la creu. Quan se'ns beneïix, es traça sobre nosaltres una creu. Coronem muntanyes, camins i el terme amb una creu. Pel maig, ornem la creu amb flors. Portem la creu penjada al coll i sense creu no es pot dir missa. Des del principi, la cristiandat ha reconegut la creu de Jesús com a base i centre de la seva fe. Sant Pau s'havia proposat davant la comunitat de Corint no saber altra cosa sinó Jesucrist i aquest crucificat. Se sap enviat a predicar el missatge de salvació, però de forma que no perda sentit la creu de Crist, és a dir, que no perda la seva força o significat. I és que Jesús es va fer obedient fins a la mort, i una mort de creu, com assenyala la carta
als cristians de Filip. M'agradaria ara que pensàreu en la vostra família, en la vostra parella, en el moment en què es vau casar, en el moment en què acollíreu els vostres fills, en l'última discussió de parella que heu tingut i viscut, ho recordeu? Si la teniu a prop, doneu-li la mà i escolteu. Segons parells, a Hercegovina, per la zona de Croàcia, hi ha una parròquia on els llibres matrimonials indiquen que la gent no es divorcia. Durant segles, aquests pobles han patit perquè se'ls ha volgut arrencar la seva fe cristiana. La gent d'aixes terres pensa que la font de tota salvació és la creu. És gent que posseix la intel·ligència dels pobres i han lligat el matrimoni a la creu de Crist. Aquella zona, quan un jove es prepara per al matrimoni, no se li diu que ha trobat a la persona ideal, al millor partit, no. El que li diu el retor és: has trobat la teua creu, i és una creu per a ser estimada, per a ser portada, una creu que no hauràs de rebutjar, sinó voler tendrament. Quan els novios arriben a l'església per a casar-se, porten amb ells un crucifix. El retor el beneix, posen les mans damunt de la creu. El sacerdot col·loca la seva estola sobre les mans dels futurs esposos i pronuncien el consentiment i es juren fidelitat. Després, els novios besen la creu. Saben que aixina besen la font de l'amor. Després de la cerimònia, els novençans s'emporten la creu i li donen un lloc d'honor a casa. La creu es tornarà en el centre de l'oració familiar perquè estan convençuts que la família ha nascut de la creu. Si sorgeix un problema, si esclata un conflicte, home i dona acudiran a la creu a buscar ajuda. No aniran a veure un advocat ni consultaran un endeví o psicòleg. Aniran davant de la creu, es posaran de genolls i allí intercanviaran el seu perdó. Ensenyaran els seus fills a besar la creu cada dia i a no agitar-se sense haver agraït a Jesús les alegries i les penes d'eixe dia. Com dirà Sant Pau, pel qui no desvirtua la creu de Crist, sinó que l'abraça, la paraula de la creu pot ser prometedora. La bogeria de Déu és més sàvia que els homes i la debilitat de Déu més forta que els homes. La passió de Jesús arriba al seu punt culminant quan el crucificat clama el seu abandonament per Déu. Déu meu, Déu meu, per què m'has abandonat? En eixa expressió ressona la passió de la humanitat sencera, expressa de la manera més intensa la contradicció del fet de la creu. L'abandonat per Déu s'abandona a Déu. Però realment resol el problema del dolor la mort del fill de Déu a la creu? Les crisis actuals, no només l'econòmica, sinó també la moral i la de valors, la pandèmia, el relativisme, el nihilisme, l'hedonisme, poden trobar resposta davant de l'arbre de la creu. Déu es despulla de la seva omnipotència en la impotència del qui mor a la creu, abandonat dels homes i de Déu. Ens manifesta no el poder de l'amor, sinó el qui atrau i s'imposa per la solidaritat en el dolor. L'amor del crucificat supera infinitament l'amor omnipotent de Déu en la creació. Déu no és un Déu per als dies de festa, que surt triomfalista sobre el món envoltat de resplendor i de glòria. És el Déu de la vida de cada dia i de seus petits i de vegades grans sofriments i alegries. És el Déu d'eixe pare de família que s'ha quedat sense faena i no sap com ha de tirar avant sa casa i els seus fills. És el Déu d'eixa mare que s'alça cada dia de bon matí per deixar la casa enllestida
el dinar fet, la rentadora en marxa i se'n va a treballar amb un somriure a la cara. Eixe Déu és el Déu de la meva alumna Mireia, que moria ja fa uns anys a conseqüència d'un tumor cerebral la vespre de Nadal. Tres dies abans de les vacances de Nadal em diu: Toni, me'n puc anar a casa? Em fa mal el cap. Clar que sí, dona, li vaig contestar. Això no serà res. Que passes bones festes. El dia 23 de desembre, davall un cel gris i plujós, l'enterràvem al cementeri de Rotova. Tenia 17 anys i molts somnis i esperances posades a la vida. Igual que els arbres de la història del principi, la millor classe d'eixe any no la vaig donar jo, la va donar Déu servint-se de Mireia. Va ser una autèntica lliçó d'escola de vida. Estic convençut que si Déu, com un lladre a la nit, es va endur del nostre costat a esta xiqueta, va ser per un bé major. Com també estic convençut, per la gràcia de la fe, que eixe sofriment, gravat a foc al cor de tots aquells que la van conèixer, és llavor de resurrecció gloriosa i definitiva. El dolor no és una represàlia divina, un càstig, sinó una oportunitat per a reconstruir el bé en el subjecte que patix. El Déu que mor a la creu, el Déu del qual vos parle, és el Déu de la meva alumna Gemma. Gemma té un monyo llarg, negre, preciós, lluent. Sempre el porta molt cuidat i molt net. Però fa tres setmanes Gemma va entrar a classe amb una melena curteta. No per això deixava estar igual de guapa. Els seus ulls brillaven eixe dia d'una manera especial. Després d'advertir el fet, li vaig preguntar si s'havia cansat d'haver de pentinar-se i cuidar aquell preciós i exuberant cabell. A les classes havíem parlat setmanes enrere, en començar la Quaresma, del sentit que aquesta tenia o havia de tindre per als cristians, i havia convidat els meus alumnes a pensar què podrien fer ells per a viure millor l'oració, el dejuni i l'almoina. Gemma va passar per una perruqueria i va veure un anunci on es convidava a donar el teu monyo per a fer perruques per a dones malaltes de càncer i en tractament oncològic. Va entrar, va pagar el seu tall de monyo i va donar allò que tan orgullosa lluïa. Sense demanar res a ningú, sense estridències, sense presumir de caritat. Com m'ho contava, les llàgrimes regaven els meus ulls. Eixos són els alumnes que venen a classe de religió, la tan injuriada i insultada classe de religió en totes les lleis educatives, la classe a la qual en cada reforma legislativa li han llevat hores i minuts, la classe on, segons alguns, llevem el cervell, la classe que no fa persones crítiques, madures ni lliures, segons diuen, la classe on parlem de la creu però no podem tindre penjada una creu. Diuen que la gent s'apunta a les nostres classes per la nota, que a tots posem un 10. Però jo vos pregunto ara, quina nota li posaríeu vosaltres a la meva alumna Gemma? Gemma, ja ho saps, aquesta avaluació tens un 10. Sant Pau, en la carta als cristians de Filip, dirà: molts viuen, segons vos he dit tantes vegades, i ara vos ho repetisc en llàgrimes, com a enemics de la creu de Crist. I és que l'enigma de la creu només l'entén Déu. Déu i els sants en la mesura que Déu els ho concedeix. A Jesús
el crucificaren els romans. Però qui va crucificar a Sant Francesc d'Assís? Qui va provocar la transverberació de Santa Teresa de Jesús? Qui va provocar els estigmes a Sant Pius de Pietrelcina? Tant de bo pogueren sentir parlar a les parets de l'oratori del Palau Ducal de Sant Francesc de Borja. Deixes gotes de sang als taulells, deixes hores intenses d'oració, de sacrificis i de privacions. Quin gran sant protector té Gandia! L'home de confiança de l'emperador Carles V i virrei, vestint pobra sotana i donant a menjar als pobres. Estic convençut que els confrares de la Setmana Santa de Gandia, a exemple de Sant Francesc de Borja, seran uns dignes visitadors del sepulcre de Jesucrist el matí de Pasqua. Mireu, patir per patir i trobar gust patint es diu masoquisme. Fer patir i delectar-se fent patir es diu sadisme. Patir amb sentit, per amor a una persona o a una causa, i transcendir-se en això es diu heroïsme. Però patir per amor a la persona de Crist, amb Crist i en Crist, i per amor a les persones, es diu santedat. Així està l'essència del catolicisme. Què mou a abraçar la creu? Em costa entendre la gent que ataca de manera immisericorde a l'Església, als capellans, als cristians. El passat 11 de novembre celebràvem a la Col·legiata el soterrar de don Vicent Nicó, consiliari de la Germandat del Nazaré i canonge penitenciari. Don Vicent sempre en dia: si tornara a nàixer, mil vegades capellà. Tot el que sé i sóc és gràcies a l'Església. A la parròquia de Crist Rei va arribar fa molts anys un capellà que venia d'Oliva, don Francisco Pons. Don Francisco va ser el retorn de la meva infància, el que va iniciar i fundar el moviment júnior a la meva parròquia, el que ens va ensenyar a com transmetre de manera pedagògica l'Evangeli i a com viure la fe en un ambient jove. Per ell, aprenguem a pregar amb els salms i descobrirem un llibre, El petit príncep, El principito, d'Anton Saint-Exupéry. I tota aquella quadrilla de gent jove memoritzàrem una frase d'aquest llibre que no hem oblidat mai. Aquest és el meu secret. Només si veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. Aquesta frase del petit príncep va guiar la meva vida de xiquet, també la de jove i, per descomptat, la d'adult. Jo, com don Vicent, també ho he après tot en l'Església. Segur que molts recordeu la pel·lícula Desrec. El protagonista de la pel·lícula és un ogre que se sent lleig i, per tant, pensa que és impossible que algú l'estime tal com és. Per a protegir-se, s'ha anat rodejant de capes. Per a explicar per què és com és i per què fa el que fa, empra una imatge. Esrec diu que els ogres són com les cebes, no perquè facin plorar, sinó perquè tenen capes. Avui, tot el món vol viure en la superfície, en la capa de fora, en l'escaló de dalt. La gent es fixa molt en les aparences i en els prejudicis. Ens preocupa molt el físic i l'estètica. I hem omplit els gimnasos, els balnearis i els spas, i hem buidat les biblioteques i les esglésies. Estimats amics i amigues que m'escolteu, vaig resumint. Jo vos convido avui a que vos preocupe la capa de dins, la que no es veu, però que és la que vos fa únics i irrepetibles, la capa de l'esperit,
la capa que ens mou a abraçar la creu. Avui vos convide a mirar la creu, però en la mirada del petit príncep, sabent que allò que és essencial no sempre es pot veure amb els ulls físics. Avui vos convide a situar la creu del Senyor en el centre de la vostra vida, en el centre de la vostra família, església domèstica, en el centre del vostre quefer diari. Avui vos convide a un canvi, a una conversió, a una Pasqua, a una metanoia radical con la que va viure Sant Francesc d'Assís o Sant Francesc de Borja. Avui vos convide a renovar el vostre amor a l'Església, a reconèixer-la com a mare, de la mateixa manera que a Déu li diem pare. Certament l'Església tot no ho fa bé. Els capellans no sempre han estat els més sants. Els cristians, de vegades, en lloc de donar llum, donem fum. I per això moltes vegades ens diuen beatos amb més preu. Per això no ens pot fer negar tot allò de bo que l'Església ha sembrat i creat i que continua sembrant i creant. Penseu en quantes congregacions religioses han viscut i viuen a la ciutat de Gandia, quanta cultura general d'Església a la vostra ciutat, obres arquitectòniques, pictòriques, musicals, universitat, quantes realitats socials atén l'Església en els nostres temps, el Preventori, el Centre d'Acollida dels Franciscans, Càritas. Clar que l'Església té arrugues. Les nostres mares i iaies també ne tenen, i no per això hem deixat de voler-les. Avui vos convide a caminar en la fe al costat dels vostres capellans, dels vostres conciliaris, i a fer-ho des d'eixa sinodalitat a la que ens convida el moment actual. Oblidem-nos d'una Església triomfalista i que sura com l'oli, i busquem una Església pobra i servidora, humil i entregada, coherent i que convida per la força de les seues obres i no pel proselitisme de les seues paraules. Avui vos convide a viure cada setmana de la vostra vida com una Setmana Santa, donant-li al diumenge el lloc que li correspon com a dia del Senyor. Sine dominica non possumus, sense el diumenge no podem. Si pertanyem a una germandat i no anem a missa el diumenge, no som autèntics confrares. Avui vos convide a defendre i promoure una cultura cristiana i cristianitzadora, sense espaviments, des de la discreció, des de la força de l'amor i des de les xicotetes accions, buscant i promovent lleis justes, però també reconeixent que quan les que hi ha no ens agraden, haurem d'aprendre a conviure amb qui no pensa com nosaltres. Avui vos convide a viure despresos, lliures d'equipatge i seguretats. Mireu, tots sabeu que quan els membres dels ordres religiosos fan la seva professió, pronuncien vots de pobresa, de castedat i d'obediència. Quan Sant Francesc d'Assís escriu la seva regla, no diu que els frares del seu orde han de viure en pobresa, sinó que diu que han de viure sense propi, és a dir, sabent que tot el que tens te ho han donat. La pobresa no és bona per a ningú. El que és bo és el despreniment, la generositat. Com volem ser bons cristians i sentir-nos lliures i alliberats del pecat i del mal mentre posem limitacions a l'amor? Crist no només ens ho dona tot, sinó que es dona tot. Tal vegada tenim por a l'amor, tal vegada tenim por a la creu, tal vegada tenim por del molt que se'ns demana, por de no ser capaços de donar-ho tot, por del nostre propi egoisme, por del dolor. Recordeu els arbres de la història del principi? Quan anaren a tallar-los, també tingueren por. I és que la creu és la manifestació de fins on és capaç d'arribar l'amor. La creu és conseqüència de l'amor perquè ningú no té major amor que aquell que dona la vida pel seu germà. Aquest és el nucli del misteri de la salvació. La mort és abans que la vida.
Per la mort s'arriba a la vida, per a ressuscitar abans cal morir. Per a ser homes i dones nous, abans hem de morir i nàixer de nou, segons li diu Jesús a Nicodem. Però que dur és acceptar la creu, que aspra. Clar que tots volen ser amics de Jesús, però moltes vegades sense creu. Confrares de la Setmana Santa de Gandia, sentiu-vos orgullosos de participar en el misteri de la passió, mort i resurrecció del nostre Senyor Jesucrist. Contempleu les imatges que acompanyeu de manera que les expressions religioses de la vostra vida siguin conseqüència d'una fervorosa i autèntica fe cristiana. Jo estic convençut que la gent sí que creu en Déu, però també sóc conscient de la preocupant absència de la pràctica religiosa, unida a la indiferència i a la ignorància de les veritats de la fe. Vivim un moment de debilitament de les conviccions que molts ja no tenen la força necessària per a inspirar el comportament. Podríem dir que mentre les creences romanen, aquestes ja no es perceben com a valors capaços d'influir en la vida personal i social. Per a molts, les manifestacions religioses de la Setmana Santa no passen de ser un espectacle, una declaració d'interès turístic. Però no és menys cert que molts d'aquells testimonis presencials de la mort del nostre Senyor, quan acudiren a veure l'espectacle, després de veure el que havia passat, tornaven a casa pegant-se cols al pit. Així mos ho conta Sant Lluc, el seu Evangeli. Vos convide a tots els que d'alguna manera participeu en els actes d'esta Setmana Santa, bé siga com a espectadors o com a organitzadors, a que contempleu tota l'amarga passió, tot el dolor esqueixat i fins i tot la mateixa mort del Fill de Déu que representen les vostres imatges amb els ulls d'un testimoni d'excepció, amb els mateixos ulls de la Mare de la Justiciat, del menyspreat de tots, del valor de dolors, amb els ulls de la Mare de Déu. Les imatges de la vostra Setmana Santa vos poden ajudar a aconseguir-ho. Les desfilades, a més d'interès turístic, han de tindre interès humà. En allò que representa durant una setmana es juga la sort de l'home, de tot l'home. En tots els passos veiem el crucificat, el Fill de Déu, que jutja este món i vens el mal. Així està el nostre Déu, estimant i patint en qui patix. Així està mostrant el seu amor i cridant-nos perquè ens acostem al qui patix i al que no té a ningú. Però viure la creu del Senyor no és cosa per a tots. Tot i això, no podem salvar-nos sense creu o en creus delectables. Ell la concedeix a qui li dona la gana. I és que compartir la creu de Crist és més cosa d'ell que cosa nostra. Qui té una creu, gaudix de l'amor predilecte de Déu. Tant de bo sempre puguem dir: in letizia, nulla dies sine cruce. Amb alegria, cap dia sense creu, cap dia sense creu. Santa Teresa de Jesús, que tenia una magnífica agudesa i un refinat sentit de l'humor, li va dir un dia al Senyor: ja sé per què tens tants pocs amics, tractant-los conforme els tractes. I en les seues rimes sacres Lope de Vega proclamarà: sin cruz no hay gloria ninguna, ni con cruz eterno llanto. Santidad y cruz es una. No hay cruz que no tenga santo, ni santo sin cruz alguna. Feliz Semana Santa. Moltíssimes gràcies.
Bé, agrair-li a Toni Alcaraz el seu magnífic pregó que acabem ara d'escoltar, en el que, entre altres coses, s'ha convidat a que participem de la Setmana Santa, aquesta Setmana Santa diferent, i que la contemplem tota l'amarga passió, tot el dolor, fins i tot la mateixa mort del fill de Jesús, del fill de Déu, amb els ulls del testimoni d'excepció, amb els ulls de la Mare de Déu. Que Maria, Mare del Salvador, fidel al peu de la creu i en el cor de l'Església, ens sostinga amb la seva presència sol·lícita i la benedicció del Crist ressuscitat ens acompanyi en el camí cap a la llum pasqual. Molt bon dia a tots i moltes gràcies per la vostra assistència. A continuació, procedirem a l'entrega d'una placa commemorativa i un detall al senyor pregoner. Així, donem per finalitzat el pregó de l'any 2021. Per favor, preguem que l'eixida es faci ordenada des del fons de l'Església a fi de poder complir amb les mesures de seguretat. Moltes gràcies i molt bon dia. Ja ha finalitzat l'acte, el pregó de la Setmana Santa de Gandia del 2021, així en l'Església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Un espai que no sol ser habitual per a celebrar este pregó en els últims anys. L'espai, l'escenari del pregó de la Setmana Santa de Gandia ha sigut l'Església de l'Escola Pia, però per els evidents motius d'acomplir les mesures de seguretat, s'ha desplaçat este acte fins així, fins a l'Església de Sant Nicolau del Grau de Gandia. Ha finalitzat i nosaltres seguim en directe ara mateixa, quan són la 1:10. Després farem diverses entrevistes. Volem parlar amb el pregoner, per suposat, amb el responsable, responsables polítics, i també amb Emili Ripoll, com a president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. I també volem parlar amb la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez. Però, de moment, van a fer-se les corresponents fotografies oficials a l'interior de l'Església, i després ja podrem parlar amb ells. La gent, mentrestant, va eixint del recinte de l'Església de Sant Nicolau de manera ordenada i mantenint el compliment de les mesures de seguretat. Hem escoltat ese pregó per part de Juan Antonio Alcaraz, que parlava que no volia que el seu discurs fora un caramull de paraules buides. També ha fet aquesta reflexió sobre les lliçons de l'escola de vida amb aquests aspectes més negatius que sol passar al llarg de la vida. Deia que el pregó és un crit, un grup de paraules dites ben fort, un anunci, ja que es trasllada un missatge, i també un principi. Ja sabem que el pregó és el tret d'eixida d'aixos actos religiosos de la Setmana Santa, però enguany estan també reduïts. Comentàvem abans els noms dels diferents presidents de les juntes de la Junta Major de Germandats des de l'any 1955, que arrencava amb Bernardino Lledó, fins a l'actualitat
amb Emili Ripoll. Però anem a centrar-nos en una legislatura, per parafrejar la qüestió política, la legislatura del 1978 fins al 1986. Són 8 anys de la presidència de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i va estar al càrrec Francisco Moragues, que ja està amb nosaltres. Francisco, bona vesprada. Bona vesprada. Quant de temps, com va la Setmana Santa? Suposo que molt especial, i disfrutant-la dins de les mesures, no? Dins de lo que cap, pues, estem disfrutant-la, perquè avui hem tingut l'oportunitat d'escoltar i de presenciar este pregó, que ha sigut magnífic, i cada un dels actes pues, no se podran manifestar en el carrer, massivament, conforme és tradicional en la Setmana Santa de Gandia, però ho celebrarem en les esglésies dins de totes les mesures de seguretat que s'ha de prendre, però, en fi, serà una Setmana Santa diferent, però que la viurem també intensament. Ah. Vostè ha posat l'adjectiu ara mateixa de magnífic, este pregó, ja m'hi cite dubtes, ningú sabia, ni tan sols la Junta Major de Germandats sap quin és el contingut d'aquest pregó. Juan Antonio Alcaraz ha complert les expectatives. Sí, Toni Català ha estat esplèndid en la seva dissertació i mos ha omplit, mos ha reflexionat sobre la creu, sobre la Setmana Santa, conforme tenim que viure els cristians, i pense que ha deixat boella tots nosaltres. Vostè no deixa d'estar lligat a la Setmana Santa. De fet, vostè, no sé si encara, el confrare de la Germandat del Santíssimo Cristo de les Angústies, veritat? Efectivament, soc president d'honor també de l'Hermandat i ajudo en tot el que puc a la Junta Major i a les diferents hermandats, el que me demanen, estic a disposició d'ells. Com recorda vostè, Francisco, 1978-1986, 8 anys en la presidència de la Junta Major, com recorda aquests anys? Bueno, en molta enyorança, en molta il·lusió d'haver aportat a la Setmana Santa en uns moments que es començava a estar un poc a decaure, en uns moments també de la transició política, que no sabíem encara els camins que aniria a prendre el país i tal, i vam aconseguir que la Setmana Santa s'impulsara, pues, creara activitat culturalment i religiosament, sí. I crec que fins avui s'està donant els seus fruits. De fet, ho ha dit religiosament i culturalment, perquè de fet la tasca de coordinació dels actes religiosos per part de la Junta Major es complementa amb moltes activitats, i són dos àmbits. Un és el religiós-cultural, com és, per exemple, el pregó, que entra dins d'aquest àmbit. Després està l'aspecte social, a més, és visites a hospital, preventori, residències i projectes d'acció social. Els dos pilars de la Setmana Santa. Els dos pilars fonamentals en la Junta Major i les hermandats que porten avant és principalment la part religiosa, la part social i, sobretot, també la part cultural. Nosaltres en aquell moment vam crear el concurs de fotografia que va complir ja 40 anys, sí, que té una trajectòria importantíssima, amb una presència d'obres molt importants, on participen dels millors fotògrafos del país. I després també vam crear una setmana de música. En fi, ha sigut un continu anar creant i anar fent coses, aconseguint que la Setmana Santa de Gandia siga una Setmana Santa gran. El 2019, aquesta declaració d'interès turístic nacional, gràcies a totes i cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa. Efectivament, en la meva època vam aconseguir que es declarara d'interès turístic, i aquest any passat es va aconseguir ja l'interès nacional. Mm-hmm. Vostè també ha sigut pregoner. En l'any 2012 va ser pregoner. També vaig tindre aquest honor de poder ser el pregoner de la Setmana Santa d'aquest any. Sí. També, com va preparar vostè? Perquè sabrà molt bé, suposo que nervis, molta responsabilitat per a preparar aquest pregó que està tot el món esperant. Sí, la veritat és que el pregonero ho porta un poc treballant-se o ell, no dona a conèixer els datos on se va desenvolupar, i trau al carrer aquest dia, no? El dia del pregó és on manifesta l'objectiu, la idea que té, que vol transmetre als cofrades i a la Setmana Santa. Recorda vostè quina era alguna de les idees generals que volia vostè transmetre en aquest pregó seu de l'any 2012? Bueno, jo en el meu pregó vaig estar fent un repàs, podem dir, de totes les germandats que componen la Setmana Santa de Gandia,
i enfocant-lo per un objectiu que tenien les cofrades, que abanderar l'aspecte social. No podíem deixar a ningú al costat i tenien que ser solidaris en tots els que més ho necessiten. Francisco Moragues, moltíssimes gràcies per esta visita aquí en el set de Telesaport, perquè és fantàstic. A més, estem en un espai sí, que és envejable, no? Envidiable, de veres. Sí. Moltes gràcies a vosaltres pues, per la difusió que doneu també a tots els actes que celebra la Setmana Santa. Perfecte, nosaltres ho fem encantats de la vida. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, estem així, en l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Ja veuen que l'escenari és fantàstic, ens acompanya... Bueno, fa una miqueta de frescoreta a l'ombra, això sí, tot siga dit. Ens traslladem, perquè confirma Maria José Martí, fa un poquet de fred, no? Una miqueta. Les dones, per lo menos, estem un poquet xeladetes. Doncs s'està millor. Maria José Martí, presidenta de la Junta Major de Germandats des del 2012 fins al 2020. Com recorda esos anys de presidència? Pues la veritat és que és una experiència molt bonica, té els seus inconvenients, però sobretot sempre la positivitat. És uns anys meravellosos en què he estat al càrrec de la Junta Major. Acabem de viure en directe ací en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com el pregó de la Setmana Santa del 2021. Teníem ganes de pregó. Pues sí, la veritat és que sí, perquè l'any passat va ser un any que a portes de començar tots els actes de la Setmana Santa se van tallar per la Covid. Entonces este any, pues, n'hi han des de les mesures de restricció, pues, podem celebrar alguns actes i el pregó ens feia falta. Feia falta i més pues, un pregó com el que hem escoltat avui, penso que ha sigut molt acertat. Encertat, li ha agradat el pregó, el plantejament, les idees que ha posat damunt de la taula Juan Antonio. Pues sí, la veritat és que sí, jo coneixia prou a José Antonio i la veritat és que sabia que tenia que fer un pregó com ell ha fet. Ell ha dit moltes coses que a vegades fa falta escoltar-les i penso que ha estat molt bé, molt bé. El pregó és el que dona el tret de l'inici dels actes religiosos habitualment de la Setmana Santa. Este any 2021 continuen les limitacions en la Setmana Santa de Gandia, però allò important és mantenir l'esperit, celebrar els actes que es puguen, on es puguen, però no oblidar l'esperit, no, de la Setmana Santa. Efectivament, l'esperit de la Setmana Santa no s'ha de perdre mai. Enguany podrem fer celebracions dins de les esglésies, que és una cosa que la veritat que als cristians pues, ens dona aquest alivio de poder continuar celebrant la Setmana Santa. Perfecte. Maria José Martí, moltíssimes gràcies. Ja feia temps que no coincidíem. Suposo que ara més relaxada, no?, dins de la Setmana Santa. La veritat és que sí, molt relaxada, però moltíssimes gràcies i el que vosaltres vulgueu, sempre a la vostra disposició. Perfecte. Gràcies, Maria José. Hasta luego. Seguim nosaltres en directe. Ara mateix són les 1:20. Continuem així en l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia per a les 2:20, sí, efectivament. Continuem en directe. Recorden que acabem de viure el pregó de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, podem parlar ja amb el regidor delegat de Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell. Hola de nou. Ahir ens vam veure en un directe i avui no podia faltar vostè a este pregó de la Setmana Santa de Gandia. Pues sí, gràcies a vosaltres en primer lloc perquè heu donat la possibilitat a tota la audiència de Gandia i de la Safor d'assistir a un pregó que era algo que resistia, no? Perquè l'any passat estaven tots confinats. Enguany és esta Setmana Santa diferent i que gràcies als mitjans de comunicació en general i a Telesafor en particular pues, es porta a les cases de tota la ciutadania. A mi m'agrada molt com ho ha fet el teu paisà, no? Perquè ho ha estructurat molt bé, ens ha contat una fàbula, ens ha contat casos personals en el seu món de la docència, no? I ens ha parlat un poc del significat de la creu que té per al món cristià. I bueno, i si damunt tens este fons, no, tan meravellós com és el port, pues jo crec que el dia així redó. Perquè aquest espai, a més, l'església de Sant Nicolau, per el seu disseny, permet, les laterals oberts, permet complir les mesures de seguretat en aquest context de pandèmia. Així no és. Normalment això es fa el pregó en l'església de l'Escola Pia, però per raons de les mesures sanitàries, aquesta església té la particularitat que es pot obrir pràcticament tota, no?
i bueno, pues esta brisa que entra procedent del port pues ha fet que fora la triada finalment per la Junta Major de Germandats, i crec que ha lluït molt este escenari, perquè és una església que va a camí de ser bé d'interès cultural. Efectivament. No podem tindre, el contenidor és fantàstic i el contingut també, a més a festa d'interès turístic nacional. Miguel Ángel Picorné, com a regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, moltes gràcies per tornar a acompanyar-nos en este directe. I anem a tindre més directes relacionats amb la Setmana Santa i anirem contant-ho, a veure si coincidim. Estarem expectants i moltes gràcies a Telesaforo. Gràcies, Miguel Ángel. Seguim nosaltres en directe. Ara això és la 1:22-23 minuts. Seguim en directe des de l'Església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Ja està més despejada el contingut, l'interior de l'església del Grau. La gent ja ha eixit. Continuen fent-se algunes fotos, com mana el protocol, en l'interior de l'església. Nosaltres estem esperant a veure si podem parlar amb la madrina de la Setmana Santa i amb el president de la Junta Major de Germandats, que efectivament ja s'acosten fins ací, per a veure un poc com han vist este pregó. Xavi Pérez, madrina de la Setmana Santa, cambra del Crist Ressuscitat, hola de nou. Hola de nou. Ahir passió, cartell anunciador, i avui pregó. Suposo que més que satisfeta, no? Molt, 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 molt emotiva, molt, molt contenta, i des començar a treballar, i el pregó que hem escoltat ara, s'inicia la Setmana Santa, ha sigut molt emotiu, molt bonic. Un bon tret d'ici d'Emili Ripoll, president de la Junta Major. Com ha vist el pregó, Juan Antonio Toni Alcaraz, ha complert les expectatives? Evidentment, no teníem cap dubte, no?, de que Toni seria un magnífic pregoner per la Setmana Santa de Gandia, i damunt de coincidències de pandèmia en tot això que estem passant, no? Toni ha fet un recorregut per tot el que significa la creu, no?, el que significa la creu per a la Setmana Santa, i sobretot també la Mare de Déu, no?, eixa mirada en la que tenim que mirar nosaltres, no?, eixa dolor, eixa que s'ha patit, i tot està fet per alguna cosa, no?, perquè la gent cregam en Déu i en tot allò de l'amor que ella es comporta, no?, és a dir, que magnífic pregó, pensa que ha tocat tots els palos que tenia que tocar, arribar per fi al tema principal de la resurrecció, no?, en el Cristo vive, que si recordeu també, sí, ve a dir-nos un poc el títol del passió que hi presentarem, no? És a dir, pensa que ha sigut un cap de setmana redó per tal de començar en aquesta pròxima setmana de passió i començar molt pronte en la Setmana Santa de Gandia de 2021, que quan no parem de repetir, no?, serà Setmana Santa diferent, però entenem que serà una Setmana Santa que ens convida a reflexionar, no?, i a viure-la més espiritualment. Així és, el que no hem de perdre és l'esperit de la Setmana Santa, que en guany 2021 podem viure aquesta passió i resurrecció en un nivell més alt que l'any passat, el 2020, però a poc a poc, així és que a partir d'ara, a disfrutar de cada moment, a continuar disfrutant de cada moment, no, Charo? A continuar disfrutant de tot el que ens dona la Setmana Santa, viure-la en tota la nostra religiositat i en tot el que ens dona i en tot el que puguem fer, ahí estarem. Perfecte, i nosaltres estarem allà al costat, tot l'equip de Telesaport, que és un plaer. Només una coseta, no?, dir que la pròxima setmana ja tindrem el que és l'agenda, no?, que comentarem ahir, els actes cofrades, i des d'ací ja, i antes de abans de començar, m'agradaria agrair a les germandats aquesta implicació que han tingut en la gana de celebrar aquesta Setmana Santa de 2021, encara que sigui una Setmana Santa diferent, no?, una Setmana Santa més espiritual, però les germandats han tingut clar i s'ha desvitut que és la Setmana Santa i que, evidentment, totes s'han ficat a treballar per a viure aquesta Setmana Santa. Emili, Charo, moltíssimes gràcies, i a continuar vivint la Setmana Santa. Gràcies. Nosaltres seguim en directe. Suposem que el pregoner tindrà massa feina a dir, atenent a totes les persones, fer-se fotografies, però clar, ahir ja vam parlar amb ella, és presidenta honorífica de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, i per suposat estava en aquesta taula presidencial en l'altar, per dir-ho d'alguna manera, i volem saber també que es fa una valoració del pregó que ja ha finalitzat i que hem vist així en directe l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Diana, hola de nou. Hola de nou. Bueno, com deia, com a presidenta honorífica de la Junta Major de Germandats, vostè també estava presidenta d'aquesta taula. Com ha vist el pregó de Juan Antonio Alcaraz? Pues l'he vist molt proper, de fet, li ho he dit a ell mateixa. Crec que a vegades pequem, no?, les persones que donen discursos o que de no acertar l'aforo, no?, i no ha sigut el cas. Jo crec que ha sigut molt proper, a més ha tingut un missatge que crec que en aquest moment feia falta, no?
enguany sí. Que anem a viure una Setmana Santa tan diferent i que no anem a poder-la viure tan cap a fora, pues ens recomanava i enviava el missatge de que la Setmana Santa la podíem viure cadascú cap a dins, no? I en definitiva jo crec que ha sigut un pregó molt ameno, molt proper, molt adequat i així li ho he fet saber i l'he felicitat. Jo crec que també una de les idees que ha dit Juan Antonio al principi és que no volia que el seu discurs, el seu pregó, fora un caramull de paraules, sinó que tinguin pes i missatge. Aquesta és la clau de qualsevol discurs, des de qualsevol àmbit. Bueno, tu eres periodista, és la clau de la comunicació. Al final el llenguatge de la comunicació significa aquest intercanvi, no? I el deber és que en comunicació, quan uno parla, pues, a vegades no pensa en qui està escoltant-lo, no? Però en aquest cas jo crec que ha sigut un discurs, un pregó, que ha sigut molt adequadament enllestit i construït en un missatge que anava dirigit a la gent que estava escoltant. Jo crec que ha existit aquesta connexió i al final la clau de la comunicació és connectar i empatitzar i en aquest pregó jo entenc que s'ha creat aquesta atmosfera. Ha hagut una connexió. L'ha pogut veure en directe així en Teresafor i per streaming en la web teresafor.com. Diana Morant, moltíssimes gràcies com a alcaldessa de Gandia per tornar a acostar-se a aquest set de Teresafor després del directe d'ahir. I anem a continuar, a més directes, amb algun acte que altre dins de la Setmana Santa, que l'hem de viure amb trellat, sentit comú, responsabilitat, l'hem de viure en aquest espai. Sí, jo, per suposat, vull enviar un missatge claríssim a la ciutadania. Així avui s'han respectat totes les mesures passades per l'autoritat sanitària, que la gent estigui tranquil·la en aquest sentit. I jo em sento molt orgullosa de la reacció en general, però sobretot de la ciutadania representada, no? En aquest cas en el col·lectiu de la Setmana Santa, que l'any passat va fer un gran sacrifici, que continua fent sacrificis, perquè tots hem entès que en aquest moment el sacrifici de tots és important, encara que siga per salvar una sola vida, i farem el que es podrà, i jo sempre els acompanyaré, perquè a més en aquesta exemplaritat en què estan afrontant la vida, l'Ajuntament sempre estarà al seu costat. Perfecte. I a més, en aquest espai no podem demanar, no podem demanar més. Damunt és que això és un plaer, un privilegi, i en l'antic dia té racons preciosos per descobrir. Avui, precisament per les condicions de seguretat, s'ha triat aquesta església, no?, que té l'oportunitat de poder obrir tot el seu lateral. En definitiva, que Gandia té molts racons preciosos i gràcies al col·lectiu de la Setmana Santa també anem redescobrint-los. Una combinació perfecta, una ciutat fantàstica i una Setmana Santa de Gandia referent en tot el territori estatal. Moltíssimes gràcies, Diana Mora. A vosaltres, com sempre, per estar. Seguim nosaltres en directe, ja anem d'anar acabant, són les 2:30, però clar, es queda parlar amb el pregoner de la Setmana Santa de Gandia del 2021, Juan Antonio Alcaraz, que ja ens acompanya. Demanem que ens acompanyi per a posar el punt final. Juan Antonio Alcaraz, moltíssimes gràcies per estar ací amb nosaltres, per a tancar este directe. Com ha anat el pregó, l'experiència? La veritat ha sigut una experiència preciosa, no? Jo ja era una cosa que tenia repassat l'any passat, vull dir, era una cosa a esperar, no? També tenia ganes ja, bueno, ja s'ha acabat, no? I la veritat és que quan venia en el cotxe, vamos, dia encara, i ara ja s'ha acabat, ha passat en seguida. M'he sentit molt acollit, molt acollit. L'entorn és formidable, no? Jo comentava també en el pregó que m'ha recordat, no?, aquest vaixell que arriba al port, no?, i estem al costat del port, no?, i ara mos toca en la Setmana Santa, doncs, descansar això, no?, en la passió, en aquest amor de Déu, i la veritat és que molt agraït a la Junta, a la gent que ho ha preparat. Les condicions són complicades i, sin embargo, la gent sap readaptar-se, no?, i la veritat és que molt... Suposa que nervis controlats. El missatge, vostè ha comentat que volia la idea, el que tenia clar era que no volia que el pregó fora un pregó amb paraules, no, volia missatge. Jo crec que el nostre Déu és un Déu encarnat i que toca la realitat humana, no? Jo parlar de realitats humanes
he parlat d'aquest alumne, no? Pues que fatalment pues, va passar a la casa del pare, no? O he parlat de l'entrega d'aquesta altra xiqueta, no? Que passa per una perruqueria, veu que demanen moño per a fer una perruca per a persones malaltes de càncer i dona el moño, no? O d'aquesta persona que s'ha quedat sense feina, he volgut presentar un Déu proper, que és el que jo he viscut i el que m'han ensenyat, no? Els capellans en els quals he estat en contacte, he volgut parlar d'una visió d'una església cristiana, cristianitzadora, però tampoc rebel o opositora a altres maneres de altres cosmovisions, no? Una església que treballa en col·laboració amb altres sensibilitats, no? Nosaltres, els creients, pues, tenim una visió concreta de les coses, no? Però no ha de ser una visió excloent, ha de ser una visió acollidora, que obri els braços, no? Això m'agradava, aquest entorn, no? És com esta mar, no? Que està rebent a gent que ve, noves realitats, és un lloc turístic, ens hem d'acostumar per caràcter, no? A ser oberts i ser gent que acullga pues, a la persona que tinguem al costat. Juan Antonio Alcaraz, moltíssimes gràcies com a pregoner de la Setmana Santa de Gandia, que està molt bé el que és treballar i viure la Setmana Santa, en este cas, en la localitat d'Oliva. Vostè és president de la Junta Central de les Germandats d'Oliva, membre de Jesús Nazaré, des de fa ja molt de temps. Des dels 3 anys. Des dels 3 anys, perquè no podria caminar antes, calcule, no hi hauria ningú que em portara. Però sí, la veritat és, ha marcat el caràcter, no? I jo penso que aquesta impronta, no? Aquest segell que portem, pues, d'alguna manera és evidència, no? Moltes gràcies. Gràcies. I enhorabona per aquest pregó. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres ja posem el punt i final en este directe, quan passen 2 minuts de les 2:30. Ens acomiadem des d'ací, l'Església Sant Nicolau del Grau de Gandia, solemnitat, celebració, fervor, participació massiva i seguiment popular. Són conceptes que identifiquen la Setmana Santa en general i la Setmana Santa de Gandia. Amb esta fantàstica imatge, així en el port de Gandia, als voltants de l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia, posem el punt i final a este directe del pregó de la Setmana Santa de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos.